Bona tarda a totes i a tots. Benvinguts a la sessió informativa Quines són les claus en matèria d'igualtat en l'àmbit laboral, organitzada per Creant, Crèdit Andorrà i Crown Andorra i que compta amb la col·laboració del Govern d'Andorra. Amb ella pretenem oferir totes les claus necessàries a les empreses, associacions i federacions que dins dels seus àmbits es desenvolupin relacions laborals, també a les administracions públiques i societats perquè compleixin la llei en matèria d'igualtat i tinguin aprovats i integrats en el si de cada entitat el Pla d'Igualtat. M'acompanyen Mireia Porras, cap de l'àrea de polítiques d'igualtat del Govern d'Andorra, és experta en violència de gènere i familiar, en maltractament infantil, especialment en abús sexual infantil, i en polítiques d'igualtat, sobretot igualtat de gènere i persones immigrants. És representant d'Andorra en matèria d'igualtat de gènere i violència de gènere a diferents organismes internacionals, com el Consell d'Europa i Nacions Unides, entre d'altres. Marc Baró, gerent del Departament de Corporate de Crown Andorra. Baró és membre del Col·legi d'Advocats del Principat d'Andorra i compta amb una experiència de més de 6 anys en diversos despatxos d'advocats, prestant serveis com a assessor en l'àmbit d'empresa, especialment en l'àmbit societari i especialista en la branca del dret laboral. Mireia Gallart, supervisora Departament de Corporate de Crown Andorra, té una experiència professional de 8 anys en diverses firmes de consultoria i auditoria a nivell nacional i internacional, havent participat en nombrosos projectes de compliment normatiu per empreses, entre els que destaca la implementació de l'obligació en matèria d'igualtat. Des de l'any 2022 és la responsable en matèria d'igualtat de Crown Andorra. Maria Jesús Parra Pérez, sòcia àrea laboral de Crown Legal i Tributaries. Parra combina la seva tasca professional amb la docent. Compta amb una dilatada experiència en l'assessorament laboral a nivell nacional i internacional i és especialista en Corporate Compliance i en matèria d'estratègia empresarial en l'àmbit laboral, entre d'altres. És litigadora de referència i disposa d'una àmplia experiència en matèria de negociació col·lectiva, implementació i seguiment en polítiques d'igualtat, diversitat i no discriminació. Finalment, Glòria Reig, sòcia de l'àrea de laboral de Crown Legal i Tributari Barcelona. Abans de Crown va treballar com a advocada a l'àrea laboral en 4 cases, experta en litigació laboral i assessorament a alts directius. Des de cada àmbit us aportaran les claus per poder implementar el que diu la llei en matèria d'igualtat en el si de les vostres organitzacions. Des de Creant, Crèdit Andorrà, estem al costat de les empreses del país i per això col·laborem conjuntament amb altres entitats del país, en aquest cas amb Crown, per poder oferir sessions informatives que aporten valor afegit al teixit empresarial i que siguin útils per poder anar complint en tot allò que la regulació va implementant. Esperem que després d'aquesta sessió tinguin clar quins procediments i passes a fer en matèria d'igualtat. Aprofito per comentar als que ens segueixen des de casa que poden formular les preguntes que els vagin sorgint durant la sessió a través de l'opció de preguntes i respostes de la barra de navegació del Zoom i al final de la sessió les respondrem amb les que vagin sorgint aquí. Cedeixo la paraula a Antoni Bisbal, soci director de Crown Andorra, qui donarà pas als ponents. Moltes gràcies, Cristina. Moltes gràcies a tothom per assistir. El meu nom és Toni Bisbat, soc el soci director de Crow i primer de tot el que m'agradaria és agrair al Govern d'Andorra que hagi vingut a participar en aquesta conferència en l'àmbit de la igualtat, que jo poc us puc aportar perquè realment és un tema que coneixen molt bé els meus 4 companys, 2 d'ells ja els han presentat que són de Crow Andorra i 2 d'ells són de Crow Barcelona. I jo únicament el que us volia fer és una petita presentació perquè algú m'havia dit que no es coneixia Crow Andorra i m'han obligat a fer que no passa, no sé, aquí. M'han obligat a fer una petita presentació de la firma i del que fem. Simplement us volem comentar que Crow Andorra avui, al despatx professional, som uns 40 professionals distribuïts en tota una sèrie d'àrees i formem part d'una xarxa internacional que es diu Crow Global, que jo crec que molts de vosaltres ja coneixeu, que estem presents a tot el país i amb qui col·laborem molt, sobretot és amb la nostra oficina de Barcelona, que sobretot agraeixo a elles dos que hagin pujat, que els hi vam demanar que pugessin, i també amb les altres oficines internacionals.
estem presents a tot el món i els serveis que oferim a Andorra us els volem explicar perquè aquí hi ha una part. Oferim serveis en l'àmbit de l'assessorament, tant des d'operacions corporatives fins a temes d'assessorament, auditoria i impostos, i també assessorament en temes legals, però sobretot avui en el que ens centrem nosaltres és en el que diem el govern, el temes dels compliance, temes de compliment normatiu. I aquí amb el tema de compliment normatiu hi ha un tema que són els plans d'igualtat. I hem pensat que era important, que fa molt temps que la Mireia està col·laborant amb Barcelona en temes de plans d'igualtat, i vam dir, què millor que fer-ho a Creant. Per això vull agrair a Creant i a la Cristina que ens hagin comptat una altra vegada amb nosaltres, que hagin confiat altra vegada en Crow Andorra en una matèria que és molt innovadora i que molts de vosaltres no coneixereu i que esperem que els nostres companys us puguin explicar. Moltes gràcies i cedeixo la paraula al Marc. Sent? No sé, no? No, el teu sí. El meu Ara, vale. Bueno, Toni, moltes gràcies a Creant, moltes gràcies a tots els que heu vingut avui aquí. Una miqueta el que vull introduir abans que arrenquem amb la conferència és que no espereu una conferència tècnica, no venim a explicar els ets i uts de la llei, sinó que us venim a intentar explicar des d'una vessant molt més informativa, des d'una vessant molt més planera, què és aquesta llei tan novedosa, com s'hauria d'implementar, com s'ha d'implementar dintre d'Andorra i que tingueu la informació mínima almenys per poder sortir d'aquí sabent quin tipus d'empresa tinc i quines obligacions m'apliquen amb la llei que tenim avui dia en vigor. Aleshores, ara, a continuació us presentaré l'índex. Jo simplement mencionaré els diferents punts de l'índex. A mesura que es vagi desenvolupant, els diferents companys aniran incidint en cadascun d'ells. El primer punt és en conceptes de matèria d'igualtat, el qual farà la Mireia, introduirà tot el que són aquests conceptes des d'una vessant que puguem entendre, és a dir, conceptes que es podem sentir al carrer, que socialment s'utilitzen molt, però que realment què volen dir, com es formulen i en quin sentit. En segon lloc, principals obligacions en matèria d'igualtat, i comptarem amb l'ajuda de la Mireia. Com us deia, no anirem a dir-vos l'article diu això, sinó que anirem a traduir, agafarem aquest text legal i us el traduirem a què vol dir a la pràctica, perquè tothom ho pugui entendre, perquè tothom arribi a entendre realment què vol dir aquesta normativa en matèria d'igualtat. Com a tercer ítem ja entrarem amb la implementació pròpiament dels plans d'igualtat, que és una de les obligacions, de fet la principal obligació que deriva de la normativa vigent. A continuació ja passarem, fent ús i abusant de la confiança de les companyes de Crow Barcelona, els hem convidat perquè, ja que Andorra és una legislació que és tan novedosa, que després entrarem a quants anys fa que hi és i no hi és, necessitem moltes vegades mirallar-nos en el que ha passat en altres jurisdiccions al llarg del temps per veure i entendre quin és el text legal que al final ens ha acabat arribant aquí, i també aprofitarem d'aquesta experiència per si ens poden fer alguna recomanació en quins errors no caure. Una miqueta aquesta és la idea de que estiguin avui aquí i que ens puguin ajudar en aquest sentit. I per últim, com que pressuposem que podran sortir dubtes, obrirem una taula rodona en la qual tant els assistents presencials com els que estiguin de forma telemàtica poden traslladar les seves qüestions. Aquest punt realment és molt important perquè, com bé deia el Toni, la Mireia, que és especialista en compliment normatiu, ens va animar i ens va incentivar a entrar a analitzar tot el que és la legislació en matèria d'igualtat perquè a l'execució té aquest tracte de compliment normatiu i té una vinculació directa amb l'àmbit laboral. D'aquí una miqueta l'equip que hem creat en aquesta línia per poder-vos oferir. I el que més ens va cridar l'atenció era que dintre de Crow, que tenim la multitud de serveis que prestem, el nostre client majoritari són empreses, i prestàvem serveis en diferents àrees, i ens van començar a demanar per què és això dels plans d'igualtat, com funciona, estic obligat o no estic obligat, com ho he d'implementar. I els generava cert mal de cap. I el primer mal de cap venia bàsicament per no entendre-ho, perquè un cop ho expliques i els analitzes quin tipus d'empresa tenen, quines obligacions surten, aleshores tot es paeix d'una forma més fàcil. I fent aquest exercici, al final vam acabar decidint amb la Mireia i vam apretar el Toni perquè ens donés un cop de mà i vam acabar en aquesta casa, fent aquesta presentació per intentar, almenys això esperem, mitigar aquest desconeixement entorn a tota la normativa en matèria d'igualtat, que avui dia ja és vigent, que ja veurem qui està complint i no està complint i quines obligacions ja estan vençudes, però que sortim d'aquí sabent realment què vol dir la igualtat en matèria de legislació.
perquè s'utilitza aquesta paraula moltes vegades de forma potser no prou apropiada o no prou encertada, però per desconèixer l'abast d'aquesta paraula. No em vull allargar més amb la introducció. Un tema molt important, el marc legislatiu. Fa un moment es deia, és una legislació molt novedosa. Bé, no tant. Últimament està molt de moda perquè s'ha anat desenvolupant tota una sèrie de decrets que han aprovat reglaments i està molt a l'ordre del dia. Surt a tots els diaris, tothom en parla, però realment la primera llei entorn a que regulava justament el que coneixem avui en termes generals com a igualtat és del 2019. Com recordareu tots, Covid, tot el que va passar 19-20 va quedar una miqueta a l'aire, i després d'aquest transcurs de temps arriba la llei 6/2022, que va entrar en vigor el 21 d'abril del 22, que agafa aquesta del 19 i li dona un impuls. Li dona un impuls i establint una sèrie d'obligacions molt més categòriques, de forma molt més clara, de forma més ordenada i derivant feina en el govern perquè establís via decret els reglaments que desenvolupessin aquelles obligacions, com arribar-les a complir. Per què dic que està molt a l'ordre del dia? Perquè del 19 fins al 22 no va passar res a nivell legislatiu, pel que comentàvem del Covid, però del 22 en endavant, com podeu veure a la diapositiva, durant el 2023 van aparèixer 3 decrets, 2 dels quals aproven reglaments, que desenvolupen el com fer o com poder complir amb les obligacions que establia la llei en aquest marc. Avui el que farem és traçar-ho tot, és a dir, intentarem donar-vos, sense ànim de que sigui massa dens, explicar-vos les obligacions que hi ha, com hi hem arribat, quins mitjans hem d'implementar per poder complir amb aquesta obligació, però sobretot volem deixar molt clara una cosa, que és que hi ha molta lletra, no deixa de ser una llei, no deixa de ser una obligació, no deixa de ser una llei amb un règim sancionador, però el més important és que les empreses siguin coneixedores de quina obligació tenen i si no es veuen capaços, que aixequin la mà i que busquin l'acompanyament necessari per poder-ho fer, perquè al final és una eina o pot esdevenir una eina que lluny de traduir-se en una obligació impresa amb el logo de l'empresa i guardar-ho a l'armari, es pot traduir en una eina de treball a nivell de recursos humans dintre de les pròpies societats, de les empreses, empresaris, i també no ens n'oblidem de tota la part pública. Una miqueta aquest és el missatge que en aquest primer punt volíem traslladar, la rellevància que té i intentar traduir també que estem com molt acostumats que a nivell de compliment normatiu tots són imposicions i la gent pensa una altra obligació, una altra després a nivell d'empresa i al final com que sobrecarreguem l'estructura. Doncs el que nosaltres volem fer avui, a part d'explicar-vos o intentar-vos explicar-vos a nivell informatiu què són aquesta llei i aquestes obligacions, és donar-li la volta a una obligació per acabar-la convertint en una eina. Que la motivació real sigui anar a buscar alguna més que complir simplement amb la llei, sinó que ja que hi som, ja que hem de fer la feina, ja que ens hem d'organitzar, ja que hem de ser part treballadora a la taula amb la part empresa, acabem-li donant aquest impuls per crear un document, una eina que ens serveixi per altres coses, sortint justament de anem a complir l'obligació però aprofitem-ho. I ara ja entrem amb el primer punt de l'índex, conceptes en matèria d'igualtat, i cedeixo la paraula. Moltes gràcies, Marc. Bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per convidar el Govern d'Andorra a poder explicar una part d'aquesta conferència i moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut avui. A mi em toca en 5-10 minuts explicar què és la igualtat i conceptes i ho intentaré fer de la millor manera possible. Primer, el que jo crec més important que hauríem de fer és definir què és la igualtat, perquè moltes vegades hi ha confusió en aquest terme. La gent moltes vegades pensa que quan parlem d'igualtat ens estem referint a que arribem tots a ser iguals, no? No solament entre homes i dones, sinó entre persona i persona. I això no pot ser, ni ho hauríem de buscar. Al final totes les persones són diferents, no solament entre homes i dones, sinó persona en persona. Llavors, de què estem parlant quan parlem d'igualtat? Estem parlant d'igualtat d'oportunitats. Estem parlant de que tots i totes sortim d'un mateix punt d'origen i puguem arribar a assolir els mateixos llocs, no? I tots de la mateixa manera, no? Tinguem tots la mateixa igualtat d'oportunitats. Llavors, en aquest sentit, per acabar de remarcar el que ha dit el Marc, Andorra, és veritat que la llei 6/2022 és del 2022, de fa res,
però Andorra ja fa molts anys que està treballant pel tema de la igualtat i que s'està dotant d'un marc jurídic bastant important. Tenim la 13-2019, que és veritat que va quedar una mica en el calaix, i que és una llei que no solament parlava d'igualtat entre homes i dones, sinó que definia el que era igualtat i no solament era envers les dones, sinó també els col·lectius que s'ha considerat vulnerables. Estem parlant de persones amb discapacitat, persones nouvingudes, persones immigrants, infància, adolescència, joventut i gent gran. Llavors, com era una llei molt global, que era important tenir-la, perquè englobava tots els col·lectius que s'han considerat vulnerables i les dones, es va considerar que era important fer una llei específica per revertir la desigualtat que encara existeix entre homes i dones. A part d'això, important dir que Andorra ha ratificat la CEDAW, que és la Convenció per prevenir la discriminació envers les dones, també el Conveni d'Istanbul i tenir en compte també els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, concretament el 5è. Llavors, amb tot aquest marc jurídic, també aquest marc ha permès crear diferents serveis i programes i aquí faig un petit apunt que des del 2015 existeix l'àrea de polítiques d'igualtat del Govern d'Andorra, que és una àrea que fa tot tipus de prevenció en tema d'igualtat, però també fa intervenció en casos de violència de gènere, de desigualtats, de persones de col·lectiu LGTBIQ, etc. I a part d'això també està la creació de l'Institut Andorrà de les Dones. Llavors, dit això, centrant-nos a la llei 6/2022, hi ha una sèrie de conceptes que són molt importants tenir-los en compte perquè puguem entendre l'objectiu de la llei i el perquè de totes les mesures i decrets que es desprenen d'aquesta llei. Un, molt important, seria la perspectiva de gènere. Quan parlem de perspectiva de gènere ens estem referint a que en tots els àmbits de la societat tinguem en compte com afecta a les dones. Això que estic dient que sembla com molt lògic, fins fa uns anys no es donava i encara queda molta feina per fer. Un exemple que us podria ficar, per exemple, és en el tema de la salut. La salut en relació a la prevenció de malalties, quasi sempre, la sintomatologia que s'explica és la que afecta als homes. Per exemple, en atacs de cor s'explica tota la sintomatologia que pot patir un home i que pot detectar que li pot estar passant alguna cosa i llavors demanar l'ajuda corresponent. En canvi, en les dones, els atacs de cor són diferents, la sintomatologia es tradueix de manera diferent. Llavors, què passa? Que si l'única publicitat que es dona és en relació a la sintomatologia que afecta als homes, les dones, si a alguna li està passant alguna sintomatologia que podria ser que derivés en un atac de cor, no la identificaria i, per tant, podria acabar en alguna cosa més greu. Aquest és un exemple i dins de perspectiva de gènere també estem parlant del llenguatge inclusiu. El llenguatge hem de tenir en compte que va unit al pensament i a l'acció i a com ens estructurem en la societat. Llavors, és important el llenguatge. El llenguatge està en moviment, és actiu, va canviant i té una raó de ser. No és per casualitat que quan parlem en genèric ho fem sempre de manera masculina, no és casualitat. El llenguatge és important que canviï, que sigui inclusiu, perquè un exemple molt clar, quan parlem de persones amb discapacitat, segurament recordareu que fa uns anys la terminologia que s'utilitzava realment, ara quan la pensem, ens sembla que és molt discriminatòria. Per exemple, minusvàlids. Ara si ho penses dius, realment és un terme molt discriminatiu. Es va canviar, a poc s'està canviant, ara les persones amb discapacitat o persones amb diversitat funcional, i tot això, tot aquest canvi de llenguatge també canvia el pensament i la manera de desenvolupar-nos en la societat.
Un altre punt important és la desigualtat estructural. Al final, per què estem parlant de desigualtat de gènere? Perquè és una desigualtat que afecta a tota l'estructura i no solament de la nostra societat, sinó de totes les societats de manera històrica i universal. Al final aquí parlem de dones, però també una mica el que els he explicat, els col·lectius considerats vulnerats per la societat, que ja els he anomenat anteriorment. El concepte de coeducació, al final el que estem dient és que l'educació, no solament la que fem des de les escoles, sinó l'educació en general, no pot portar rols de gènere, ha de treure els rols de gènere que al final el que perpetuen és aquestes societats, continuar en una societat masclista i patriarcal. Una altra definició important és la discriminació per raó de gènere i concretament es centra en directa, indirecta, múltiple i interseccional. Una discriminació directa en l'àmbit laboral clara és, per exemple, en una entrevista preguntar a una dona si té intenció de quedar-se embarassada. És un exemple clar de discriminació directa. Discriminació indirecta, per exemple, estaríem parlant de si una empresa vol ascendir al personal, que solament es centri en la flexibilitat horària. Per què? Perquè al final, com està estructurada la societat, parlant de les tasques que encara continuen fent les dones, és a dir, la cura dels infants, el tema de la llar, etc., fa que les dones tinguin més dificultat en aquest sentit. I discriminació múltiple i interseccional estaríem parlant que es donin més d'una discriminació. Per exemple, ser dona amb discapacitat i racialitzada. Tindria 3 tipus de discriminacions en una sola persona, amb el que això comporta. Assetjament a la feina es diferencia entre sexual i per raó de sexe. El sexual seria alguna conducta de tipus de caràcter sexual, però que poden ser comentaris, bromes, gestos sexuals dins de la feina, i l'assetjament per raó de sexe estaríem parlant de conductes discriminatòries per raó de sexe. És a dir, comentaris que per ser una dona acabes dient això no ho fas bé per ser una dona, estàs utilitzant el sexe. I jo crec que això... Ah, no, que em queda aquesta. Ja m'havia oblidat. Després, centrant-nos més en el tema laboral, estem parlant de segregació horitzontal i segregació vertical. Segregació horitzontal és el que parlem de professions més masculinitzades o professions més feminitzades. Per exemple, en el Ministeri d'Educació, la gran majoria de professionals són dones. Això té una raó de ser. Estem parlant del procés de socialització que des de ben petits ja entren en joc els rols de gènere que després van fent camí, i ho veiem en les carreres, les carreres que agafen, per exemple, les dones solen ser més de tipus de cura i educació i després s'acaben traduint en el que és el món laboral. I el mateix passa en les professions masculinitzades. I la segregació vertical acaba sent una mica la dificultat que acaben tenint les dones per exemple, accedir a llocs més directius. Aquesta la dificultat en la jerarquia de les dones d'aconseguir pujar en el món laboral, una mica donat per diferents factors. El tema que parlàvem abans, que al final encara les dones continuem portant tot el tema de les tasques de la llar, de la cura dels infants, de la cura de persones amb discapacitat. Això acaba fent que les dones acabin fent dobles jornades o 3 jornades o 4 al dia i al final tinguin molta més dificultat per ascendir a llocs de direcció. I la bretxa salarial és important comentar-la perquè moltes vegades ens hem trobat persones que diuen bueno, a nivell jurídic això ja està contemplat i òbviament no pot haver-hi cap contracte que fiqui que per ser dona cobraràs 200 euros menys. No, això ja està òbviament penalitzat i està a les lleis, però a Andorra continua havent una bretxa salarial del 22%. Per què es dona això? Per tota una sèrie de factors que acaben fent que la dona tingui més dificultat en el món laboral
per exemple, accedir a les direccions, no? El tema del sostre de vidre o el terra enganxós. Llavors, al final s'acaba traduint en aquesta bretxa salarial. I ara ja, sí. Ara sí, el meu torn. Merci, Mireia. Ara ja passarem a explicar quines són les obligacions en matèria d'igualtat que estableix pròpiament la llei en aquesta matèria, però abans d'entrar una mica sí que m'agradaria que segur que tots ens estem fent una pregunta i és a qui li aplica realment aquesta llei. Doncs per molt que m'agradaria ser superconcisa i dir no, només li aplica a un sector concret, la resposta és que no, ens aplica realment a tots els que estem aquí. D'una banda tenim el sector públic. La llei no és gens específica en aquest cas. Sector públic entès des de totes les administracions públiques fins a totes aquelles entitats que són vinculades o dependents. I en aquest bloc sí que independentment del número d'empleats. Després ens trobem amb el bloc del sector privat. Aquí la llei sí que fa dues distincions. D'una banda tenim les empreses, que com a continuació veurem, i depenent de l'obligació sí que ens referirem a aquelles que tenen o 50 treballadors o més o menys de 50 treballadors. Veurem a continuació que les obligacions no són les mateixes. I després tenim organitzacions sense ànim de lucre, associacions i federacions. Això és important que ens quedem tots amb a quin bloc pertanyem, perquè segur que tots els que esteu aquí dieu soc sector públic i no sabia que m'aplicava aquesta llei. O al revés, o soc una associació, que ens ha passat a nosaltres, i tampoc sabia que aquesta llei m'aplicava. Doncs la nostra intenció és que tots sortiu d'aquí sabent quines de les diverses obligacions que a continuació explicarem us són d'aplicació i fins a quina mesura. Ara sí que passem a exposar quines són les principals obligacions en matèria d'igualtat. Aquí sí que m'agradaria començar amb els plans d'igualtat, que, com bé deia el Marc, és la principal obligació sobre la que es regeix aquesta famosa llei 6/2022. Però què són els plans d'igualtat? Un concepte que, si no sentim perquè Espanya és veritat que porta molta més trajectòria, aquí ara està començant a sorgir. Al final són un conjunt de mesures en matèria d'igualtat que les organitzacions adopten, però per quina finalitat? Per fomentar la igualtat de tracte i d'oportunitats entre homes i dones a nivell laboral. Aquí sí que és important destacar que el pla d'igualtat no és obligatori per tot el col·lectiu que hem dit anteriorment. Sí que és obligatori per tot el sector públic, d'acord? És a dir, si sou sector públic, independentment de l'organització a la que pertanyeu, esteu obligats a disposar d'un pla d'igualtat, i si pertanyeu al sector privat, només us aplica l'obligació legal si sou empresa de més de 50 treballadors. Pregunta que segur que algú s'està fent, jo us la responc. Què passa si sóc empresa de menys de 50 treballadors? Sí que és veritat que no tens l'obligació legal, d'acord? És a dir, no hi ha una sanció si no tens un pla d'igualtat, però la llei sí que regula que voluntàriament els podem implementar, d'acord? I després, en aquest cas, tampoc aplicaria pel que fa a organitzacions sense ànim de lucre, associacions i federacions. No és obligatori en aquest cas. És a dir, bàsicament, no és que no sigui obligatori, és que la llei no ho regula. Això pel que fa a l'obligació pels plans d'igualtat. També hi ha un altre tema, i és que quan estava explicant a qui li aplica, és a dir, per qui és obligatori, pel que fa als que esteu aquí que pertanyeu al sector privat, clar, 50 treballadors o més, però què vol dir 50 treballadors? A què ens estem referint quan parlem d'aquest còmput? Aquí és molt important, i més tenint en compte el país en el que estem, en el qual hi ha fluctuacions de personal amb determinades empreses per funció de temporada. Quan parlem de 50 treballadors, és que tu tinguis, com a empresa o com a empresari, 50 relacions laborals, independentment del tipus de contracte vigents en aquell moment. D'acord? És a dir, si jo tinc 50 persones treballant, en el moment en què tinc 49 i contracto les 50, tinc l'obligació de crear aquest pla d'igualtat. I si l'endemà l'acomiado, és igual, ja has tingut aquella obligació. Llavors aquí hi ha dues coses a tindre en compte. Una, que el 50 és independentment del tipus de contracte que tinguis, sigui temporal, sigui per hores, sigui parcial. Si tens 50 persones assalariades, tens aquesta obligació. I després, no via llei, sinó que via reglament, els efectes de calcular de forma més precisa si tinc 50 treballadors o no, i tenint en compte també les peculiaritats del món laboral a Andorra, us faig un petit tip, i aquí sí que em fico més tècnic, però podeu no ignorar-lo si no tingueu en ment. Durant els darrers 6 mesos, des del moment que decideixo entrar a calcular si tinc 50 o no, i m'explico millor si decideixo entrar a calcular. Si jo tinc una empresa que tinc certa rotació de personal i tinc 48 treballadors, per exemple,
si en aquell moment faig la reflexió de dir potser m'aplicaria o en algun moment em pot aplicar o vull realment valorar si m'aplica o no, o directament de forma voluntària, com ha fet Crow Andorra, que implementarà un pla d'igualtat de forma voluntària, vull implementar-lo, a efectes de còmput he de tindre en compte, des del moment que decideixo, si durant els 6 mesos anteriors he tingut relacions laborals, contractes, que avui dia no estan vigents, però han estat vius durant més de 100 dies. Per cadascun d'aquests ja compta un mes. Per tant, no és tant una matemàtica pura de fins que tingui els 50, sinó que es poden donar fluctuacions en la meva plantilla que estan al voltant del límit em pot decaure l'obligació. Llavors és una reflexió a fer i, evidentment, insistint en el tema dels plans d'igualtat voluntaris, animem a que la gent ho faci justament amb el que deia al principi, perquè és una eina. O sigui, agafem aquesta obligació i traduïm-lo en un mecanisme que faci bé a l'empresa, en el sentit empresa, sobretot als treballadors, des de la perspectiva dels treballadors i amb tot el que s'hi pot regular. El pla d'igualtat és l'obligació reina, o sigui, és la joia de la corona, però en tenim d'altres. I aquestes altres, la següent, és el protocol de prevenció d'assetjament sexual i per raó de sexe. Un matís a destacar respecte a l'anterior. El pla d'igualtat té aquest criteri de treballadors. El protocol no el té. És a dir, a tothom. Quan abans la Mireia ha fet l'incís de m'agradaria ser precisa però no puc perquè això aplica a tothom, aquí teniu l'exemple. D'acord? O sigui, el protocol s'ha de tindre, siguis entitat privada, siguis entitat pública i tinguis el tamany que tinguis. S'ha de tindre, s'ha de registrar i ha de ser real. No s'hi val allò de ho tinc al fons de l'armari i no l'he explicat a ningú. I faig aquest matís per què? Perquè en tot aquest procés hi ha una part molt important que és formar la gent. O sigui, quan jo decideixo implementar un pla d'igualtat, sigui obligatori, sigui voluntari, o quan faig el protocol de prevenció va vinculat a un canal de denúncia. Tot això la gent ho ha de conèixer, els meus treballadors han de saber que hi ha aquestes eines, que hi ha això, perquè al final, si no, queda en sac trencat, no serveix de res. Doncs aquesta és la importància que volem anar i que avui justament us volíem traduir, de que aquesta obligació que puguem tindre és una obligació que tingui un sentit pràctic. S'ha d'informar la gent, se l'ha de formar i a partir d'aquí això serà aplicable i serà viable. I la tercera obligació, torno a fer el salt de paraula, és el registre de la bretxa professional de gènere, que li passo la paraula a la Mireia per fer una referència. Bueno, en relació al registre, l'han de tenir, segons ell, les empreses, les de menys de 50 treballadors han de donar resposta a l'article A i B, a l'apartat A i B de l'article 56 de la llei 6/2022, i la de més de 50 treballadors sí que han de donar resposta a tots els apartats de l'article 56. És important dir que el registre s'ha de fer de manera anual, cada any s'ha de fer, i que al registre han de poder accedir tots els treballadors i treballadores de l'empresa. Un altre punt important en relació a aquest any és que les dades del registre del 2023 hi ha de temps de termini al 2024 per poder fer el registre des de l'1 de maig fins al 30 de juny del 2024. I també és important dir que tot aquest tema s'està portant des del Departament de Treball, els quals encara estan fent la pàgina web i el poder fer el registre de la bretxa salarial i que s'haurà de fer mitjançant el certificat digital. I un petit, abans de saltar, un punt rellevant amb el tema del pla d'igualtat i que va vinculat a en quin moment em neix l'obligació o no. Un cop jo he aprovat un pla d'igualtat, té una vigència de 4 anys. O sigui, durant 4 anys aquell pla d'igualtat està en vigor, periòdicament s'ha d'anar revisant, almenys un cop a l'any, per veure si totes aquelles mesures que nosaltres vam decidir que implementaríem, quin nivell de compliment tenim i com es van desenvolupant. I en tornar al registre de la bretxa, com bé deia la Mireia, a l'article 56 té diferents epígrafs que el que fa és que en funció del número de treballadors que tinguis hagis de controlar o registrar més coses per acabar traient la informació i les conclusions finals. I aprofitant l'apunt que ha fet el Marc, aquí sí que és important dir que, de nou, si ets empresa de més de 50 treballadors, hauràs de respondre, com si diguem, a més dades pel que fa a aquesta bretxa que si ets una empresa de menys de 50 treballadors. El registre de la bretxa professional de gènere és una obligació que només aplica a empreses. Per tant, aquí el sector públic queda fora. Us ho podeu desapuntar, no us aplica aquesta obligació.
Però si sou sector privat i concretament empresa, tant si sou com de més de 50 treballadors com de menys, aquesta sí que us aplica. Això com a breu apunt, que després farem una recapitulació. Vale, doncs torno a enganxar jo i aquí faig un petit apunt perquè fins ara hem vist a qui li aplica la llei, sector públic i sector privat, i hem vist en quins casos. També hem vist quines són les obligacions en matèria d'igualtat. Pla d'igualtat, registre de la bretxa salarial i protocol de prevenció de l'assetjament. Vale, un cop vist això, ara hem de veure en quins terminis, sí, és a dir, més ben dit, quins són els terminis d'aplicació d'aquestes obligacions i en quina mesura ens apliquen. Per explicar això, creiem que la millor forma és exposar-ho de dues formes. Primer, centrar-nos en el sector privat i després ens centrarem en el sector públic, perquè veureu que hi ha obligacions que sí que són les mateixes, però l'aplicació és diferent. Llavors, primer entrarem en un eix cronològic normatiu pel que fa al sector privat. Si recordem, eren empreses de més de 50 treballadors i menys de 50, organitzacions sense ànim de lucre, associacions i federacions. I ara, un cop explicat això, és perquè hem fet aquest eix cronològic que és una mica caos, però abans val la pena una mica posar-nos en situació. El nostre punt de partida serà abril de 2022. És quan va entrar en vigor la llei en matèria d'igualtat, aquesta famosa 6/2022. Un any després de l'entrada en vigor de la llei, és a dir, abril de 2023, neix l'obligació només per les empreses de més de 50 treballadors de disposar de plans d'igualtat. Petit apunt aquí. Si sou una empresa de més de 50 treballadors, empresa només, i ara esteu pensant, jo aquesta obligació no la tinc implementada o no sabia que l'havia d'implementar, és un bon punt per apuntar-vos al to-do a fer, d'acord? Què més passa el 2023? Mes d'octubre es publica un decret en relació al protocol de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe. I un mes després, al novembre, es publiquen 2 decrets més, el que regula el registre dels plans d'igualtat i el que regula el registre de la bretxa professional de gènere. És a dir, que acaba any 2023 amb 3 decrets que regulen part de les obligacions que hem explicat abans i que són les que s'establien a la llei 6/2022. Què passa ara? Clar, ara, febrer del 2022. Ja veieu una mica el que ha passat fins ara. Per tant, l'única obligació de la que hem parlat ara mateix és disposar de plans d'igualtat i empreses de més de 50 treballadors. Què ens ve a continuació? Aquí ja entrem una mica més a parlar de venciments i terminis. 1 de maig de 2024, data fàcil de recordar perquè és el Dia del Treballador, però és una mica raro perquè realment és com que se'ns inicia una feina. Quina? És la data inicial per la qual les empreses de més de 50 treballadors, només empreses, poden registrar el Pla d'Igualtat. Per què dic només empreses? Perquè el registre dels plans d'igualtat, que és una de les fases dels plans d'igualtat, com explicarem a continuació, és una obligació que només han de complir empreses i empreses de més de 50 treballadors. O sigui, ja veureu una mica, aquells que sou empreses de més de 50 treballadors, que sento molt dir-ho, però és qui teniu més obligacions en matèria d'igualtat. Què més passa? A l'1 de maig de 2024 també s'inicia el termini per registrar la bretxa professional de gènere. Per tant, quedem-nos amb aquesta data, que no és un termini, de moment, és simplement l'inici. Quina és la segona fita amb la que ens trobem? 30 de juny de 2024. Aquí sí que ens trobem amb un venciment i és la data límit per registrar les dades sobre la bretxa professional i de gènere. Aquesta sí que és una obligació que aplica a totes les empreses, independentment del nombre de treballadors. L'única diferència és que si tu ets una empresa de menys de 50 treballadors, hauràs de registrar menys dades que les empreses de més de 50 treballadors. Però aquí és important, d'acord, que tenim 2 mesos, i dic tenim perquè m'incloc, 2 mesos per registrar aquesta bretxa, iniciant-se el termini l'1 de maig i finalitzant el 30 de juny de 2024. Què més ens trobem després? Octubre de 2024. Aquí ens trobem amb el segon venciment i és que aquí s'acaba el termini per registrar els plans d'igualtat, només per les empreses de més de 50 treballadors. Per què? Perquè el registre dels plans d'igualtat només afecta empreses de més de 50 treballadors. Recordem, i aquí petit incís, sector públic queda fora d'aquest registre. I empreses de menys de 50 treballadors tampoc estan obligades. Per què? Perquè és voluntària la implementació dels plans d'igualtat. I hi ha l'última data, més ben dit, en la que ens trobem, i aquesta ja és a un any vista, anava a dir 2,
és 18 d'octubre de 2025. Aquí també ens trobem amb un venciment, i és que és la data límit per disposar d'un protocol de prevenció d'assetjament sexual i per raó de sexe. Molt important aquest punt. Per què? Perquè aquí entra tot el sector privat. Empreses de més de 50, empreses de menys de 50, organitzacions sense ànim de lucre, associacions i federacions. Sí que és veritat que des de 18 d'octubre de 2023 fins a 18 d'octubre del 2025, tots els que entrem dins aquest col·lectiu tenim 2 anys per disposar i per implementar aquest protocol de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe. D'acord? Som conscients que és molta informació, però sí que volíem deixar molt clar quins eren els terminis, quines eren les obligacions i en quina mesura aplicaven, perquè el sector privat sí que és important diferenciar segons el tipus de col·lectiu en el que ens trobem. Una vegada exposat sector privat, passem al sector públic i ara veureu una diferència abismal, perquè l'eix cronològic que hem vist abans, clar, en aquest cas és bastant reduït i només ens hem de fixar en 2 dates. Aquí el punt de partida és el mateix, abril de 2022, que és quan entra en vigor aquesta llei en matèria d'igualtat. Però en aquest cas, i pel que fa al sector públic, recordem, totes les administracions públiques, entitats vinculades o dependents, d'acord? Ens centrem en aquesta transparència d'aquí. Des de l'entrada en vigor de la llei, d'acord, llavors, en abril de 2022, es disposa d'un termini de 2 anys, que actualment tampoc queda tan llunyà als que esteu dins del col·lectiu sector públic, per disposar d'un pla d'igualtat i d'un protocol de prevenció de l'assetjament sexual. Què vol dir això? Que fins d'aquí 2 mesos teniu límit per tenir un pla d'igualtat implementat a l'organització i disposar d'un protocol de prevenció de l'assetjament sexual i per raó de sexe. En el cas del sector públic sí que és veritat que les dates es redueixen molt més. Per què? Perquè des que es va publicar la llei ja donava molt clares quines eren les dates pel sector públic per haver de disposar d'aquestes obligacions. Aquí és important, torno a destacar, que el registre de la bretxa professional i de gènere queda fora. No és una obligació que apliqui el sector públic. I aquí, com a bon estudiant de dret, el resum, xuleta, diguem-li com vulguem, una miqueta el que intentarem és que cadascun de vosaltres, quan passeu la porta, tingueu al cap, que ja entreu aquí tenint això al cap, quin tipus d'empresa tinc, però que sortiu d'aquí sabent que en funció del tipus d'empresa tinc, quines obligacions em corresponen. Aleshores, en la franja superior hem ficat el sector públic i sector privat dividit en les diferents tipologies que segmenten. Segons hem vist en el fris cronològic que ens ensenyat la Mireia, el sector públic li afecta tot l'obligació que correspon i les altres van per la tipologia o pel número de treballadors que tenen. I en la primera columna, a l'esquerra, la vertical, les diferents obligacions que emanen de la llei 6/2022. Llavors, no els diré un a un, però bàsicament el tema dels plans d'igualtat, que és l'obligació per excel·lència, com deia abans, de la llei, sector públic, espavilem-nos, sector privat, més de 50 treballadors, ja anem tard, i empreses menys de 50, és una bona recomanació que la fem. I faig un petit matís a les empreses privades més de 50 treballadors. Anem tard, però l'administració més. Perquè fins que no es pugui registrar tampoc ens podem vindre a buscar. Aleshores, estem allà i de seguida que surti ja el procediment per poder registrar, que esperem que sigui digital, que no haguem d'anar en paper, amb signatura manuscrita ni res per l'estil, sinó que puguem fer-ho de forma digital, doncs es aniran registrant els diferents plans d'igualtat i a partir d'aleshores, també us dic que igual que encara no està, en el moment que estigui, ens han dit així entre línies que estaran vigilant de si ho fem o no ho fem. I a més serà molt fàcil de controlar, perquè seran totes les empreses que ja tenen registrades, veure si tenen més de 50 treballadors, si està registrat o no, i al final és passar llista, com si anéssim a classe. El segon és el protocol de prevenció d'assetjament sexual i per raó de sexe. Vermell de punta a punta, o sigui, aplica a tothom. Llavors, Ningú salva. Ningú salva. Som-hi i, de fet, és una eina que, a part de la pròpia preparació i redacció, té una part d'implementació molt important i que a nivell d'estructura segurament requerirà reorganització o almenys definir posicions i rols dintre de l'empresa perquè el protocol es pugui dur a terme. I l'última, la bretxa salarial, sector públic, funció pública queda fora, empreses de més de 50 treballadors obligatori, amb tots els requisits que estableix l'article 56 de la llei, i menys de 50 treballadors, també obligatori, però menys informació a aportar, no és tan exigent.
L'última columna, que sempre que la gent ens parla de matèria d'igualtat, es deixen sempre, o normalment, les organitzacions sense ànim de lucre, associacions i federacions. I a Andorra, pel petit que és el país, hi ha moltíssimes federacions i moltíssimes associacions. Llavors fem una miqueta una crida en el sentit de que, tot i que els plans d'igualtat i la bretxa no aplica, el protocol de prevenció d'assetjament sexual i per raó de sexe sí. Aleshores, val la pena que ens ho mirem i animem a la gent que ho implementi. Aquest és el resum. Crec que és l'única transparència que circularitzarem, la resta no ho farem. M'agrada que em miris a mi com jo mano. Bueno, és perquè... Sí. I saltem al següent punt, implementacions dels plans d'igualtat, i li torno a passar la paraula a la Mireia. Aquí sí que ens hem volgut detenir una miqueta més perquè, com bé ha dit el Marc, és com la joia de la corona, els plans d'igualtat. És com l'obligació de les obligacions en matèria d'igualtat. I com no només nosaltres, sinó segur que molts de vosaltres teniu dubtes, potser en un primer moment pensàveu no sé si m'aplica i si m'aplica fins a quin punt i quines són les fases. Hem volgut centrar-nos una mica i exposar-vos quines són les diverses fases de la implementació d'un pla d'igualtat. En primer lloc, tenim la constitució de la comissió. Ja la posem directament, aquesta primera fase, quan realment l'estem posant. Per què? Perquè aquesta constitució d'aquesta comissió només aplica si l'organització, és a dir, recordem, sector públic, totes les entitats que estan obligades a tenir un pla d'igualtat i empreses de més de 50 treballadors, tot i que les de menys de 50 també poden implementar-los voluntàriament. La tradició aquí a Andorra no és que tinguem representació legal dels treballadors interna dins la nostra organització. Per això directament la llei parla d'aquesta constitució de la comissió. Què vol dir això? Que si jo a la meva organització no tinc representació legal interna, he de crear una comissió. Aquesta comissió estarà creada per una part pròpia de l'empresa, és a dir, de la direcció de l'empresa, i una part representant dels treballadors. Màxim poden ser 3 representants per empresa i 3 representants per treballadors. Què vol dir això? Que dins d'una organització màxim poden haver 6 persones que integrin aquesta comissió. D'acord? Un cop tinguem, més ben dit, paral·lelament a la creació d'aquesta comissió, dona lloc la segona fase, i és la recollida de dades. Què vol dir això? Que l'empresa ha de recollir aquelles dades qualitatives i quantitatives, i és molt important que aquestes dades han d'estar desagregades per sexe en relació a una sèrie de qüestions que ens marca la llei. Per exemple, selecció i contractació, conciliació de la vida personal i familiar. Doncs cada organització, més ben dit, ha de qüestionar-se certes preguntes. Per exemple, un exemple que sempre m'agrada posar. La nostra organització, dins de la nostra organització, més ben dit, quantes persones desagregades per sexe, quants homes i quantes dones, gaudeixen de beneficis de conciliació de la vida personal i familiar. I dins d'aquests beneficis, quins? I en funció d'això anirem desagregant. Un altre, per exemple, unes altres dades que marca la llei que hem de tenir en compte en aquesta segona fase és la formació. D'acord? La formació, dit selecció i contractació, i la promoció professional. D'acord? Les diverses dades sí que venen establertes a la llei quines són les que hem de mirar. Un cop ja tinguem recollides totes aquestes dades, redactarem l'informe de diagnosi. I un punt molt important que ha d'incloure, que es recomana, més ben dit, que inclogui aquest informe de diagnosi, és una enquesta anònima. No sé si haureu vist la guia que va publicar Govern en relació als plans d'igualtat, establia que es valorava positivament passar una enquesta a tots els treballadors, fent preguntes anònima, torno a repetir, fent preguntes que ajuden després a completar aquest informe de diagnosi. Un exemple de pregunta que pot haver en aquesta enquesta anònima. Consideres que tots els homes i totes les dones dins de l'organització tenen les mateixes oportunitats de promoció professional? I aquí, doncs, sí i no, i quan veiem totes les respostes podem anar-nos fent una idea. Un petit matís amb la constitució de la comissió, que com va dir la Mireia no hi ha massa tradició de sindicalisme a Andorra. La comissió es crea per això i un cop fet desapareix. Sí, és a dir, és una comissió creada ad hoc. Llavors no genera cap mena de dret ni s'està constituint res que quedi de forma permanent a l'empresa, sinó que un cop s'aprova el pla d'igualtat, que després hi arribarem, no vull fer spoilers, es dissol.
I llavors són màxim 6, Sí. 3 per banda, però el que no pot ser és que sigui dispar, és a dir, ha de ser paritària, tant Sí. ser representants d'una banda com l'altra. I moltes vegades, recentment ens estem trobant amb clients que tenen estructures de més d'una societat o diverses branques de negoci que pengen d'una mateixa societat. Llavors, l'obligada és la societat. I el problema el tenim amb com representem totes les línies de negoci, tots els centres de negoci que té aquesta societat. El límit de 3 no ens l'hem inventat nosaltres ni ho diu un reglament, sinó que ho diu pròpiament la llei. Llavors, un dels principals problemes als que es troben les empreses avui dia a l'hora de constituir la comissió és qui carai la forma. Que de fet, i donant resposta a segur preguntes que s'estan fent i agafant una mica el que has dit, aquest punt, totes aquestes preguntes que queden sense resposta estan actualment en seu del Departament de Treball, que ja ens han informat que trauran una guia, no tenim una data concreta, donant una mica més d'explicació de què fer en relació amb aquest punt del Pla d'Igualtat. Perquè clar, al final són totes les entitats del sector públic i les empreses de més de 50 treballadors que estan obligades a tenir un pla d'igualtat, però sí que és veritat que falta part de la informació de com implementar-los. Llavors, aquí sí que he agafat el que ha dit el Marc, que sapigueu que el Departament de Treball està en estudi ara mateix d'aquest punt. Llavors, no us podem donar ara mateix moltes respostes si teniu preguntes molt concretes de, com ha dit el Marc, de casos de com crear la comissió en empreses que tenen diversos centres de treball i que tenen activitats diferents, perquè és una pregunta que actualment, ja us dic, està analitzant el Departament de Treball. Que si ens deixen els hi contestaríem, però no ens volem anticipar. Vale, doncs tornant a on estàvem. Havíem acabat de redactar l'informe de diagnosi, d'acord? Recopilades totes les dades i entregada aquesta enquesta anònima i completada per tots els treballadors. Aquí, en aquesta segona fase, acabaríem el que es diu informe de diagnosi. Però què dic jo amb aquest informe de diagnosi o què pretenc dir més aviat? Clar, aquí al final el que volem fer és un anàlisi de totes les dades que ens han arribat. Un cop tinguem fet aquest informe de diagnosi, ve la tercera fase, que és, vale, jo ja he vist les possibles desigualtats, perquè un informe de diagnosi no 100% el resultat ha de ser ostres, la meva organització és el més desigual del món mundial. No, al revés. Potser sí que és veritat que hi ha alguna desigualtat, per exemple, que sigui una empresa o una entitat pública molt concreta que és o molt masculinitzada o molt feminitzada, però això no vol dir que hi hagin actuacions discriminatòries internament, sinó pot ser que simplement és una casuística del sector. Doncs una vegada tinguem fet aquest informe de diagnosi, hem de veure quines són les mesures que podem implementar per pal·liar les desigualtats que sí haguem trobat. Un cop designem quines són les mesures, entrem en la quarta fase. Aquí és molt important perquè torna a entrar en joc la comissió negociadora, perquè el que s'ha fet en la fase 2, a l'informe de diagnosi, i les mesures que s'han avaluat, tot això ha de ser aprovat per la comissió. Pregunta que segur que us fareu, i aquí les nostres companyes d'Espanya, que segur que els hi agrada també. Més que res perquè a Espanya també hi ha molta tradició, hi ha molta més que aquí a Andorra, d'implementació de plans d'igualtat, i és que aquesta negociació del pla d'igualtat per la comissió, és a dir, per empresa i per treballadora, no pot ser eterna. És a dir, si a la part treballadora no li semblen bé algunes mesures, i està discutint eternament, d'acord? Aquesta discussió com a màxim pot durar 6 mesos. Si passats 6 mesos no arribem a una conclusió, no arribem en el sentit de comissió, l'empresa pot imposar unilateralment el pla d'igualtat. Llavors ens trobaríem en aquesta quarta fase. Per què? Perquè podem imposar el pla d'igualtat i alhora és el moment d'establir un pla d'acció. En relació a què? A les mesures que hem avaluat per pal·liar totes aquestes desigualtats. Un cop ja haguem establert quin és el pla d'acció, quines són les mesures que tenen més prioritat que les altres, ens trobem amb la cinquena fase, que recordem, només aplica a les empreses, perquè plans d'igualtat només són d'aplicació obligatòria per sector públic i empreses de més de 50 treballadors. Per tant, aquesta cinquena fase només aplica als que sigueu empresa de més de 50. I una vegada ja l'haguem registrat, entrem en l'última fase, que és el seguiment. Per què? Perquè el Pla d'Igualtat té una vigència de 4 anys. Clar, què vol dir això? Que des que jo l'aprovo i l'implemento a la meva organització,
No ho faig una vegada i després, com ha dit el Marc, ja està, ho guardo al meu arxiu, compleixo amb la llei i sóc la persona més igual d'aquest món. No, al revés. S'han d'anar realment implementant totes les mesures perquè totes les que haguem trobat no les podem aplicar de cop. Totes tenen la seva pròpia prioritat. D'acord? Doncs un seguiment també per veure que pot ser que sorgeixin més mesures o coses que no havíem tingut en compte quan vam redactar el diagnosi o possibles mesures, d'acord, poden sorgir a posteriori. Per tant, aquest seguiment, la llei sí que recomana que sigui anual. Això no vol dir que no puguem fer 2 reunions l'any, per exemple. No, és simplement una recomanació. Si arribat al quart any, jo, organització obligada, segueixo tenint 50 treballadors o més, torno a estar obligada i he de fer un nou pla d'igualtat. Però sí que és veritat que parteixo del que ja tinc. Què passa en el cas contrari? Si jo, no en el moment en què m'ho vaig plantejar, per exemple, algú dels que esteu aquí diu vale, vaig a veure si, seguint el còmput que em diu la llei, tinc 50 treballadors o no, veig que no en tinc, decideixo no implementar-lo voluntàriament, tot i que jo recomano que sí que l'implementeu, en aquest moment sí que és veritat que no esteu obligats, però l'any següent heu de tornar a fer el mateix exercici. I si l'any següent sí entreu dins el còmput dels 50 treballadors o més, aquí us neix l'obligació de tenir un pla d'igualtat. Per què? Perquè el Departament de Treball sabrà que teniu 50 treballadors. Llavors, no tenir fet un pla d'igualtat és constitutiu d'una infracció i, per tant, d'una sanció. I ara sí, donem pas a les nostres companyes d'Espanya. Gràcies. Gràcies, Mireia. Bona tarda a tots i us explicarem una mica quina ha sigut l'evolució dels plans d'igualtat que hem viscut a Espanya des de l'any 2007, concretament. Nosaltres, fa 17 anys, recordo gairebé, estar en una sala com aquesta a Girona explicant a moltes persones com vosaltres que assistíeu amb cara expectant de què és això dels plans d'igualtat. Ens vam trobar una llei orgànica, en el nostre cas, que és la Llei Orgànica 3/2007, que establia l'obligació que totes aquelles empreses, amb independència del nombre de persones treballadores que tinguessin, ja estaven obligades a promoure condicions de treball per afavorir, per prevenir l'assetjament per raó de sexe i per raó de sexe i sexual a la feina i també arbitrar procediments específics per a la seva prevenció i donar tràmit, en tot cas, a les denúncies o queixes que es poguessin formular al respecte, el que anomenem els protocols d'assetjament. Una definició com a tal de protocol d'assetjament no existeix a la nostra legislació espanyola, però sí que s'han d'arbitrar mesures per la prevenció i si no ha sigut suficient per prevenir, com actuar quan tenim denúncies per assetjament i és l'aspecte que us explicarà amb més detall la Maria Jesús. I després també teníem l'altra part de la Llei Orgànica d'Igualtat. És una llei transversal que afectava tots els àmbits i en l'educació, sanitat, però centrant-nos en les empreses, el que venia a dir era que totes les companyies de més de 250 persones treballadores tenien l'obligació d'elaborar i aplicar un pla d'igualtat. Aquesta llei es va quedar, les empreses de més de 250 treballadors eren les que estaven obligades a fer, també preveia aquelles empreses que per conveni col·lectiu, si tenien menys treballadors, també tenien l'obligació, si el conveni col·lectiu ho obligava. Per exemple, tenim el conveni de químiques, que a partir de més de 150 treballadors ja obligava a tenir plans d'igualtat, o també aquelles companyies que podien ser sancionades per la Inspecció de Treball per un cas de discriminació, que porta associades obligacions o sancions econòmiques i també sancions de bonificacions. La inspecció podia acordar substituir aquestes sancions accessòries per l'elaboració d'un pla d'igualtat. Però bàsicament ens trobàvem que només les grans empreses de més de 250 persones treballadores eren aquelles que venien obligades a fer un pla d'igualtat. Es va anar fent, no hi havia registre en aquell moment i, per tant, les companyies també, no només per complir la llei, sinó també per un tema d'imatge reputacional i de prestigi, venien fent el pla d'igualtat. Vam estar així, com veieu, 12 o 13 anys. L'any 2019 sí que surt publicat un reial decret que amplia l'obligació per fer baixar aquest llindar de treballadors i que a poc totes aquelles empreses que tinguessin menys de 250 treballadors arribessin a l'any 2022 amb un pla d'igualtat, amb el límit per sota de 50 treballadors o més persones, com us passa aquí a Andorra, que ja heu entrat directament amb el límit de 50 persones treballadores o més. Passa que, sigui pel Covid, sigui pel que sigui, aquest reial decret va deixar molts punts pendents de desenvolupament reglamentari, com era l'obligació de negociar ja no només el pla d'igualtat, sinó el diagnòstic, que això és un tema important. A Espanya tenim més la cultura sindical i de comitè d'empresa més arraigada a les nostres organitzacions, amb la qual cosa això era que ja no només havíem de negociar el pla d'igualtat, sinó també el diagnòstic, que implica, com
veurem l'entrega de dades sensibles a vegades, i que les empreses poden ser reticents a vegades a entregar, i també ja establia l'obligació de fer una auditoria retributiva, de registrar el pla d'igualtat, i tot això, com us dèiem, estava pendent de desenvolupament reglamentari. Aquest desenvolupament reglamentari ens arriba a l'octubre de 2020 en 2 reial decrets, seguits també com els vostres, el 901/2020 i el 902/2020. Un és sobre plans d'igualtat i el seu registre, totes les obligacions de registrar el pla d'igualtat, i també estableix molts detalls de com fer el diagnòstic, que havien vingut sent desenvolupats amb guies del Ministeri de Treball, i també per la part de Catalunya, la Generalitat també havia estat bastant activa i havia publicat guies que no eren vinculants però que ens donaven pautes, perquè estàvem una mica perduts. Teníem una llei orgànica només nosaltres, amb la qual cosa una llei molt general, i que en l'àmbit laboral la veritat és que ho deixava tot bastant obert. El Real Decret 902/2020 és sobre igualtat retributiva entre homes i dones, i aquí ens vam quedar. Aquí és quan ja totes les companyies comencem a posar-nos a les piles, perquè clar, a partir de 50 treballadors l'àmbit ja és molt més, arriba a moltes més empreses, i comencem ja a posar-nos amb el pla d'igualtat, i en paral·lel la inspecció de treball sí que deixa un temps, però després sí que ja inicia les seves campanyes d'actuació. Però no ens hem quedat només aquí, no? A poc a poc van sortint normatives que per la via, si no hi ha el compliment voluntari, cada vegada més està estrenyent el cercle perquè les companyies vagin implementant les polítiques d'igualtat. Què ens hem trobat a Espanya? Espanya, per exemple, l'any 22, a la llei /31/22, ja modifica la llei de contractació del sector públic i prohibeix contractar amb empreses que no tinguin pla d'igualtat. Quan les empreses que no tinguin pla d'igualtat i tinguin l'obligació de tenir-la, per tant, empreses de més de 50 treballadors no poden accedir a la contractació amb el sector públic. És un dels requisits que s'imposa per contractar a l'àmbit del sector públic. Què més ens trobem? L'any passat també surt un reial decret que el que ve a dir és que es perden les bonificacions o reduccions de quotes a la Seguretat Social a les empreses de més de 50 treballadors i que, per tant, tenen l'obligació de tenir el pla d'igualtat, perdran les bonificacions i reduccions de quotes a la Seguretat Social. Certament ja no ens en queden gaire a Espanya d'aquestes bonificacions, ens en van treure moltes, però és veritat que és un incentiu més, perquè pot ser, a vegades, determinades empreses poden tenir incentius importants i, per tant, és un incentiu més per valorar tenir el pla d'igualtat. I per últim, ara tenim la llei 4/2023, que el que ve a obligar és que les empreses de més de 50 persones treballadores han de realitzar també un pla de mesures i recursos per aconseguir la igualtat real i efectiva de les persones LGTBI. És a dir, és un protocol d'actuació per l'atenció de l'assetjament a la violència contra aquestes persones. Això aquí hi ha una certa discussió doctrinal, perquè el pla d'implementació és març del 2024, però s'han deixat tants aspectes pendents del desenvolupament reglamentari que les companyies no saben ben bé com actuar. Moltes estan adaptant el seu pla d'igualtat, introduint un capítol que inclogui totes aquestes persones o mesures per prevenir o per complir aquestes obligacions, però certament és un tema que també tenim sobre la taula. Com us dèiem, i no em vull menjar tot el temps de la part que ens toca a Espanya, perquè a la Maria Jesús també li agrada molt parlar, com veureu, i per tant ella també vol aportar la seva aportació. Des del març del 2022, totes les empreses a Espanya de més de 50 persones treballadors han de disposar d'un pla d'igualtat, que a més aquí l'hem de negociar amb la representació legal o sindical de les empreses. No ens valen a nosaltres les comissions ad hoc. Suposo que és també per la tradició que tenim a Espanya. Tenim ja moltes empreses de més de 50 treballadors ja solen tenir representació legal dels treballadors i si no la tenen ja la llei s'encarrega de dir com ho hem de negociar, que és bàsicament cridant els sindicats. Els sindicats els hem de cridar i intentar negociar. De fet, hi havia empreses que havien, abans dels decrets de l'any 2020, que la cosa estava així una mica oberta, havien creat comissions ad hoc i el Tribunal Suprem va dir clarament que no valia la comissió ad hoc. La comissió ad hoc la podem fer quan hem de fer mesures col·lectives de reestructuració, de modificació substancial i no hi ha representació legal dels treballadors. També tenim la possibilitat de fer una comissió ad hoc, però per fer plans d'igualtat no. Per fer plans d'igualtat hem de negociar amb qui ens marca la llei. Un punt important també que tenim a la nostra regulació, i em sembla que a Andorra també la teniu, és la possibilitat d'implementar un únic pla d'igualtat quan tenim un grup d'empreses. És opcional, és a dir, aquelles empreses que siguin perquè totes siguin de més de 50 treballadors i per tant decideixin tenir un pla únic de grup, la poden tenir, o també podem fer un pla únic de grup d'empreses agafant aquelles empreses de menys de 50 treballadors amb les de més de 50 i fer aquesta negociació del pla d'igualtat.
Com us deia, això s'ha de negociar, i no només el pla d'igualtat, les mesures, els objectius, sinó el diagnòstic. I jo, quan us poseu en matèria, doncs aquest és un tema sensible perquè és la confidencialitat de les dades. Penseu que quan es fa el diagnòstic es mira també l'apartat retributiu, per exemple, que és un aspecte que sempre genera més sensibilitats, i aquestes dades s'han de compartir en la seu de la comissió negociadora. Lògicament, nosaltres, la nostra normativa que ens obliga a negociar amb els comitès d'empresa, aquestes persones ja tenen un deure de sigili previst amb la llei. S'haurà de veure com es regula això amb les comissions ad hoc, perquè aquestes persones no tenen les obligacions i garanties que tenen els nostres comitès d'empresa. Les empreses que tenen representació legal dels treballadors negocien amb el comitè d'empresa o poden optar per la secció sindical, però el normal serà que cridem el nostre comitè d'empresa per constituir la comissió negociadora. Les empreses que no tinguin representació legal dels treballadors el que hauran de fer és cridar els sindicats més representatius i representatius del sector. I quan siguin grups d'empresa, directament no és que negociem amb un comitè de cada una de les empreses, sinó que directament hem de cridar els sindicats. Llavors aquí cada empresa està valorant què li convé més, perquè a vegades dius, ostres, jo aquí ara tinc empreses que no tinc, precisament no tinc l'obligació de tenir-lo, no tinc comitè d'empresa, potser si ara crido els sindicats tindré eleccions sindicals d'aquí 4 dies i a vegades això no interessa. Ens trobem moltes dificultats a l'hora de constituir la comissió negociadora. Ara, afortunadament, la jurisprudència comença a evolucionar, perquè ja fa 3 anys que estem en aquesta situació, però s'havien arribat a produir situacions que els sindicats els cridàvem i no venien. És a dir, ens havíem trobat en situacions que avisaves al sindicat per constituir perquè havies ja superat l'umbral de 50 treballadors o perquè ja feia temps i t'entrava en vigor la normativa amb aquell calendari progressiu que hem dit, i hi havia un bloqueig negociador perquè no venia ningú. No venien. Llavors, aquí, quan anaves a registrar el pla d'igualtat, l'administració et deia que no complíem amb el primer requisit, que era el de la legitimació de la part negociadora. Afortunadament, ja hi ha un parell de sentències que ens han dit que quan hi ha una situació excepcional, l'empresa pot unilateralment aprovar el pla d'igualtat, perquè si no, clar, no podíem registrar el pla d'igualtat, no podíem contactar amb el sector públic, ara perdríem les bonificacions i, per tant, aquí sí que s'ha... Però ha de ser, ho hem d'acreditar, que s'ha produït aquest bloqueig negociador. En el vostre cas, suposo que no us passarà perquè haureu de negociar amb els treballadors, però falta que es presentin voluntaris i que vulguin negociar el pla d'igualtat. El contingut del pla d'igualtat és molt semblant al d'Andorra, no m'extendré gaire, hem de fer el diagnòstic de situació. Quan és un pla d'igualtat d'empresa, de grup, s'ha de fer un diagnòstic per cada empresa, encara que el pla sigui igual, però el diagnòstic hem d'anar companyia per companyia, i després moltes coses coincideixen amb les vostres. L'àmbit temporal del pla d'igualtat és el que les parts acordin, però amb un màxim de 4 anys. No podem fer un pla d'igualtat de 10 anys. Com a màxim ens deixen tenir-lo per 4 anys. S'ha de fer l'informe de diagnòstic, s'ha de fer una auditoria retributiva, s'han de definir, un cop fet tot això, els objectius tant genèrics com específics que volem aconseguir amb la implementació del pla d'igualtat, i també escriure les mesures en cada àmbit d'actuació perquè jo vull que vinguin més dones als processos de selecció, perquè vull que les persones promocionin, perquè vull acabar amb les desigualtats que puc detectar. Es defineixen tota una sèrie de mesures. Al mateix temps hem de definir tots aquells mitjans i recursos per implementar el pla d'igualtat, un calendari d'actuació, vull dir, el pla d'igualtat es composa del calendari d'actuació i d'implementació de les mesures, s'han de destinar recursos també, no només és definir això, i després s'ha de fer un sistema de seguiment i avaluació del pla d'igualtat a la seu del que es diu la comissió de seguiment, es crea una comissió de seguiment al final, que no ha de ser necessàriament la mateixa que ha negociat el pla d'igualtat. I després anem al registre del pla d'igualtat, que és un registre públic. És a dir, és un registre que tothom pot consultar els plans d'igualtat de la competència, de qui vulguem. Vull dir, a vegades podem consultar. Sí que és veritat que ja, quan els registres, pots seleccionar que alguna informació no sigui pública. Però aquí també ens hem de familiaritzar amb l'ús de l'eina, perquè si no, a vegades és difícil si no estàs molt habituat. Sí que tenim un termini nosaltres, que són 15 dies des que s'assigna el pla d'igualtat, per registrar-lo. A partir d'aquell moment s'ha de registrar, fins a aquell moment hem de registrar el pla d'igualtat. Una altra segona dificultat que ens hem trobat aquí a Espanya amb el tema dels plans d'igualtat és que, i a més ho heu dit, que es vigilaran, és que es reben molts requeriments de subsanació. És a dir, registrem el pla d'igualtat i al cap d'uns dies et ve una notificació electrònica que falta, no s'ha definit alguna cosa o que les parts negociadores no s'acredita la legitimació i et donen un termini de 10 dies per subsanar el pla d'igualtat. Més feina i més burocràcia. De fet, hi havia una dada que va sortir publicada ja fa un any i pico, que el 50% dels plans d'igualtat estaven sent rebutjats per la Generalitat de Catalunya, perquè a vegades, quan veus també els plans d'igualtat que a vegades s'han intentat registrar,
eren només per complir l'expedient. I com deia la Mireia, no es tracta de fer un pla d'igualtat per guardar-lo al calaix, sinó que hem de un pla d'igualtat que ja que el fem que ens serveixi per la finalitat, no només per passar el filtre del registre. I la segona dificultat que teníem és què passava si presentàvem el registre del pla d'igualtat i no passava res, ningú deia res, no ens requerien subsanació i a vegades deies que s'entén registrat o no s'entén registrat. Això també ja tenim la solució via jurisprudència que ens diu que aquí aplica el silenci administratiu positiu. És a dir, si en 3 mesos no ens han dit res, s'entén que el pla d'igualtat ha quedat degudament registrat. El registre retributiu és el que vosaltres parleu de la bretxa salarial. És un document que han de fer totes les empreses amb independència del número de treballadors i que ha d'incloure els valors mitjans dels salaris, dels complements salarials i dels complements extrasalarials desagregats per sexe i distribuïts per grups professionals o categories professionals. Això ho hem de fer cada any natural i, a més, hi ha l'obligació de consultar-ho amb la representació legal dels treballadors. Després ja com a eina de transparència retributiva també tenim l'auditoria retributiva, que són per a aquelles empreses que hagin de tenir pla d'igualtat, és a dir, aquelles que tenen més de 50 treballadors, han d'incloure una auditoria retributiva dins del seu pla d'igualtat, que a més coincidirà, lògicament, aquesta auditoria retributiva amb la vigència del pla d'igualtat. El contingut, bàsicament, és un diagnòstic també ja de la situació retributiva que hi ha a la companyia per detectar la bretxa i aquí el que tenim és que hi ha un molt minuciós procés de valoració dels llocs de treball. És a dir, s'introdueixen factors que hem de valorar a l'hora d'assignar un valor a cada lloc de treball i mirar si la retribució és concordant o no és concordant. I bé, ja m'estic menjant el temps de Maria Jesús, després hauré de sentir. Conseqüències en cas d'incompliment del pla d'igualtat. Bàsicament, ja per acabar. La sanció administrativa. La sanció administrativa per no complir les obligacions, et diu la llei en matèria de plans i mesures d'igualtat, actualment és una falta greu. I com a falta greu, la multa és de 751 a 7.500 euros per empresa. La inspecció l'any passat va fer una campanya bastant exhaustiva en matèria de plans d'igualtat. Nosaltres vam tenir diversos clients que els van cridar per acreditar, perquè com que tenen el registre, tenen el CNAE, tenen tot. Vull dir que al final és fàcil que per sectors anaven passant totes per allà. Ja us ho he dit, la prohibició de contactar amb el sector públic, la pèrdua de bonificacions i reduccions de quotes de seguretat social i llavors, evidentment, un dany reputacional, perquè acabaré ja per dir i enllaçant una mica amb el que diu la Maria Jesús. Moltes vegades, quan es produeix un cas d'assetjament a la feina per raó d'assetjament sexual o per raó de sexe, una de les primeres coses, quan ja es produeix tot aquest expedient i et crida a vegades a inspecció de treball o tens un procediment judicial, el primer que et demanen és vostè tenia un pla d'igualtat? Perquè una de les àrees d'actuació precisament dins del pla d'igualtat és la prevenció de l'assetjament. Això farà, si no tenim pla d'igualtat, que a més quedem en més mala situació i una de les coses que es diran és que aquesta empresa ha tingut un cas d'assetjament i a més és que, clar, no tenia ni pla d'igualtat. Bé, Maria Jesús, per tu. Moltes gràcies, Glòria. Perdoneu, estic afònica. T'estimo molt, Glòria. M'has deixat només 4 minuts per explicar una matèria que portes 600 hores, o sigui que gràcies. Molt bé. Mireu, jo m'haig d'ocupar de l'assetjament i ho faré ara mateix, però us volia dir un parell de coses respecte als plans d'igualtat. Els plans d'igualtat els heu d'enfocar en positiu. El pla d'igualtat l'haureu de fer els que esteu obligats a fer-ho i fer un paper, una feinada més, perquè no serveixi per res, no serveix per res. Jo us diria que hi ha un parell de cosetes a les que podem esforçar-nos perquè el pla d'igualtat sigui una eina efectiva. L'eficiència laboral. La gestió de treball és una de les mesures, és una de les àrees que s'ha de treballar i l'eficiència al treball. El Covid ens ha demostrat que podem ser molt eficients al treball amb eines de working from home, per exemple, que ens permeten ser eficients. És una de les qüestions on el pla d'igualtat ens podem afanyar i, a més, quan podem treure profit. El segon punt que volia dir respecte al que hem parlat tots és respecte als protocols d'assetjament. La llei d'igualtat que teniu ara mateix sobre la taula, ara parlaré del que ha passat a Espanya, és una llei que parla d'assetjament sexual i per raó de sexe. Posar-se a fer un codi de prevenció de l'assetjament i un protocol d'actuació contra l'assetjament només, i perdoneu, no només, sinó que l'assetjament sexual i per raó de sexe és una de les discriminacions més emblemàtiques del món i, evidentment, s'han de rebutjar i s'han de combatre, però només per això és una llàstima. És una llàstima. Hi ha molts tipus d'assetjament moral a la feina, tipus que val la pena contenir-los als vostres codis de prevenció de l'assetjament.
Aquest és un segon punt que volia dir-vos. I una altra qüestió molt important respecte als plans d'igualtat. El pla d'igualtat no vol només corregir discriminacions. El pla d'igualtat és una eina en positiu. Es pretén assolir la igualtat efectiva entre dones i homes. I afegim, i permeteu-me que us digui i us afegeixi, encara que no sigui una obligació per vosaltres, tots els col·lectius de diversitat que tenim al món i que estan a Andorra també. Vull dir, el col·lectiu LGBTI no només queda a la frontera, tenim col·lectius i, evidentment, s'han de protegir i s'hauran d'incloure tard o d'hora. Vosaltres us heu afegit el 2019. Nosaltres portàvem ja no sé quants anys parlant d'igualtat i el 2019 ja estem incloent, ara mateix el 2024 ja estem parlant dels col·lectius LGBTI. Aquesta és la primera introducció que volia fer, perquè crec que val la pena no complir només amb el paper, sinó fer un pas endavant i dir-vos que, de veritat, molts casos les companyies han assolit objectius empresarials per mitjà d'aquest tipus d'eines, si les posem al servei dels objectius empresarials. Jo sóc una ferma convençuda que aquestes coses serveixen, però s'han de fer bé i s'han de fer amb ganes i, evidentment, amb seny, però incisivament. Bé, què hem fet a Espanya amb l'assetjament? Doncs mireu, nosaltres des de la llei 3/2007 d'Igualtat, que bàsicament contenia aquesta obligació, la que heu vist, que és la que teniu ara mateix, vosaltres teniu a sobre la taula, que totes les empreses havien de tenir sistemes de prevenció de l'assetjament, que no és un protocol d'actuació, sinó que són sistemes de prevenció de l'assetjament, vol dir eines de prevenció. La millor eina de prevenció de qualsevol tipus de mesura, qualsevol tipus de risc, és la formació. La tradició preventiva en matèria de riscos laborals ens ho ensenya. Què és el primer que hem de fer en matèria de prevenció de riscos? Formar els treballadors i treballadores. Aquesta és una eina absolutament importantíssima. Nosaltres ja estem treballant amb Crow Andorra per fer eines de formació que us ajudin a implementar els protocols i que ajudin a que les empreses facin coneixedors als treballadors i treballadores d'aquesta qüestió. Veureu que ara, el 2024, la nostra llei d'igualtat, el mateix article 48, diu coses diferents. I diu coses diferents pel següent. Mireu, abans del 2007, nosaltres ja teníem una Constitució, la Constitució espanyola. La Constitució espanyola, l'article 14, diu que totes les persones són iguals davant de la llei, que es prohibeixen les discriminacions. Com bé ha dit abans la Mireia, igualtat no vol dir tractar a tothom de manera igual, sinó que vol dir tractar de manera diferent allò que és diferent. És el concepte d'igualtat i no discriminació. La nostra Constitució espanyola data del 1978 i fins al 2007 no ens vam plantejar que necessitàvem una llei d'igualtat efectiva entre dones i homes. Hem tingut temps de donar-nos temps de compte. Bé, però ens vam adonar d'una altra cosa. A la Constitució espanyola ens vam adonar que la part corresponent a l'assetjament, és a dir, tot el que estava en risc quan es donaven situacions d'assetjament, no només eren les situacions d'assetjament per raó de sexe o sexuals, i no només eren unes qüestions relatives amb la igualtat, sinó que era una qüestió relativa amb la prevenció de riscos laborals. Estem parlant de la integritat moral i psicològica de les persones, que recull també l'article 15 de la Constitució espanyola. Llavors ens vam adonar que això també era matèria de la llei de prevenció de riscos laborals. L'abast del assetjament es va vessar per tot arreu. Ja no era una qüestió d'igualtat, era una qüestió de prevenció de riscos laborals, era una qüestió d'avaluació de riscos laborals. Us sonen els riscos psicosocials? A Espanya és obligatori fer una avaluació de riscos psicosocials. Dintre de l'avaluació de riscos psicosocials està, com a mesura primera, un codi de prevenció de l'assetjament, un protocol d'actuació de l'assetjament. Però no ens quedem aquí. Això comporta des de considerar l'assetjament com un accident de treball, amb totes les conseqüències que comporta per qualsevol empresari, fins a haver de compensar per danys i perjudicis aquelles persones que han sigut objecte d'assetjament dintre de la companyia, sexual, per raó de sexe, moral o tracte degradant, com veureu ara. Però aquí no ens hem quedat. Llavors vam tenir una ampliació del Codi Penal que l'any 2015, ara us explicaré la llei /2022, però l'any 2015 a Espanya el Codi Penal va fer una ampliació de la responsabilitat penal en determinats àmbits, en determinats delictes. La responsabilitat penal de les persones jurídiques. I va crear tot aquest conjunt de normes que composen el Pla de Corporate Compliance, el Pla de Compliment Normatiu, el Compliance, que es coneix ordinàriament,
dient que totes les companyies havien de fer un pla per tal de poder ser eximides en cas de que els seus treballadors incomplissin o estessin o posessin la companyia dintre d'uns dels delictes relacionats, 31 delictes, que es diu el catàleg de delictes al Codi Penal espanyol. Bé, en aquell moment, l'any 2015, l'assetjament estava fora del Codi Penal. L'assetjament ni tan sols era un motiu d'un delicte, a l'assetjament laboral em refereixo. Però mireu, l'any 2022, l'anomenada llei del solo sí és sí va incloure dintre dels delictes dels que són susceptibles de ser responsables les persones jurídiques l'assetjament sexual, el tracte degradant i l'assetjament laboral. L'evolució és brutal. Vull dir, tenim d'entrada un punt de partida que era el 2007, una obligació d'igualtat, assetjament sexual i per raó de sexe, i hem arribat a que aquesta obligació és una obligació corporativa. Corporativa perquè es pot posar en risc no només des del punt de vista laboral, no només des del punt de vista de prevenció de riscos, sinó des del punt de vista penal, corporativament, parlo des d'Espanya. Vull dir, no és que us vingui a portar gaires bones notícies si us emmiralleu amb Espanya, però penseu que anem aquí. Anem a que l'assetjament, que és una de les fórmules de discriminació més salvatges, sigui combatida d'aquesta manera. Què tenim al final? Què ens ha passat aquest d'any 2023? Que el que hem fet és incorporar una directiva europea, que és la directiva europea que estableix una formalitat, una forma de prevenir molts delictes, l'establiment d'un canal de denúncies. Els que esteu habituats amb tots els plans de compliment normatiu, els plans de corporate compliance, sabeu que una de les eines que estableix el Codi Penal, almenys a Espanya, és tenir un canal de denúncies. Fins ara no teníem forma, no sabíem com fer aquest canal de denúncies, ara ho sabem. Tenim la llei /2023 que ens diu com hem de fer aquest canal de denúncies. Bé, per què us explico, per què us parlo ara d'aquesta directiva i us parlo d'aquesta llei de protecció de l'informant? Perquè el protocol d'assetjament és un canal de denúncies. El protocol d'assetjament regula un canal de denúncies, el canal de denúncies de l'assetjament. I a part d'establir moltíssimes fórmules, a part de dir el que és assetjament, el que no és assetjament, a part d'establir un protocol exactament sobre com s'ha de presentar la denúncia, quin tipus de denúncies s'han d'atendre, quant temps tenim per instruir-la, qui conforma la comissió, totes aquestes qüestions que ja estem treballant per tenir protocols que oferir-vos, el que és molt important és que aquests protocols siguin coneguts pels treballadors, que es facin públics i que es faci formació. Però no ja des del punt de vista de la llei d'igualtat, és des del punt de vista d'unes obligacions molt més, amb un abast molt més ampli que no pas la llei d'igualtat. Llavors, la meva invitació respecte als protocols d'assetjament, considerant que ens seguiu molt, també us pregaré, si us plau, que ens mireu per no cometre les mateixes errades que hem comès nosaltres, que aquí també us podem ajudar a dir, mira, doncs aquí sí, aquí no. Per exemple, a mi, el tema del sorteig, en cas que no hi hagi comissió ad hoc, em sembla una meravella. Nosaltres no ens hem quedat aquí, moltes coses, però sí que us demanaria que potser no caiguéssim en aquests parells que hem caigut nosaltres. El que sí que us diria és que el protocol d'assetjament, sincerament, fer-lo només per l'assetjament sexual o per raó de sexe, és una mica posar eines i esforços per una cosa que haureu de fer per altres bandes i per altres vies i per altres motius, perquè els riscos psicosocials tenim a tot el món i els hem de tractar. Aquesta és la meva aportació des d'Espanya respecte a l'assetjament. Doncs se'ns acaba el temps. Si tenen algun dubte que s'ha quedat per respondre, es poden adreçar al correu electrònic andorra@crown.ad i els hi donaran resposta. I us agraïm la vostra atenció, esperant hagin aclarit tots els dubtes, perquè aquest era l'objectiu de la sessió. Donar tota la informació possible i acompanyar el teixit empresarial, que de segur que ens aporta una millor manera de fer les coses en el si de les nostres organitzacions. Fins la propera.